Va fer un curset amb nosaltres i a partir de llavors doncs ha seguit sempre de voluntariat a protectores, amb teràpies a persones grans, a centres penitenciaris i sobretot en aquestes exhibicions que ens va molt bé que gent pugui venir voluntàriament també a participar. A veure com resa. Ah, molt bé. Mira el tutu. Molt bé. La major complicació que n'hi ha a treballar amb un gos tan petit és el temps, perquè realment aprenen igual de ràpid que qualsevol altre gos i l'únic problema que tindrem és d'ajupir-nos per poder comunicar-nos i relacionar-nos amb ells. Veiem com caminen junts, a veure. Aquest és difícil, té les potes curtetes. A veure si caminen junts. Molt bé. Mira, mirem els peus del Xico i del Jordi. Molt bé. A veure, fixem-nos l'atenció. Això és molt important, la comunicació amb el nostre gos és molt important. Poder deixar el gos deslligat i que estigui atent a nosaltres és molt important. I per què és això? Doncs és perquè comencem a treballar sempre el reforç positiu.